Doncs aquest nou concepte és un concepte envoltori per poder oferir marques més premium, luxe, un concepte més fresc, contemporani, que sempre ens inspirem quan anem de viatge i són productes o conceptes que ens agraden molt i que ens ha fet molta il·lusió poder portar a Andorra. La nostra selecció és una selecció de marques contemporànies, premium, luxe accessible també, però en aquesta botiga és més premium, contemporani, luxe. Què diferencia? Que darrere d'aquestes marques hi ha sempre un disseny, dissenyadors, equips, una confecció, una manera de fer, una manera de comunicar també al client. Aquestes marques són com una mica l'inici, després totes les marques més comercials o de cadenes sabem que també copien i s'inspiren en totes aquestes marques. O sigui, aquestes marques són una mica l'inici de tot. Nosaltres interpretem el luxe com una oferta de marques, sobretot posada en un envoltori com aquesta botiga, amb un estil molt contemporani, amb espais on el client se senti a gust, on el client estigui sorprès quan entra ja d'entrada per l'entorn de la botiga, per les marques que oferim, per una atenció que intentem cuidar molt i tenim equips molt compromesos. El luxe per nosaltres és una barreja de tots aquests elements. O sigui, com ho podem medir és com el client se senti a casa nostra. Després de tants anys de dedicar-me al món de la moda, m'emociona d'aquesta professió descobrir i estar sempre buscant novetat i nous conceptes. Això és el que més m'emociona. M'emociona també cultivar un equip, perquè això també és molt important. I seguint innovant i buscant idees noves.